Hola a tothom, no havíem preparat cap discurset, o sigui que ho sentim molt. Som de la Capçalera, que som un col·lectiu de sanitaris joves en defensa d'una sanitat crítica i no em feu fotos, per favor. D'això, perdó. Una mica més fort que no s'espalia. Això, que som de la Capçalera, estem aquí apoyando com tothom, moltes gràcies a tothom que ha estat aquí des del matí. Només afegir-nos a la convocatòria i criticar aquestes polítiques que al final acaben perjudicant no només els sanitaris, sinó sobretot a les persones i als ciutadans. Jo mateixa aquesta setmana he enviat a molts pacients i els he convidat que vinguessin amb nosaltres perquè ens deien, ¿no? Sí, es que me han cambiado esta cita 3 veces, no me han cancelado esta infiltración, tal. I jo els deia, sí, pues mira, és per això, han fet aquestes retallades pressupostos de l'estiu i per això hem de dir alguna cosa, no? I veniu aquest divendres. ¿Y qué hay reclamaciones también? Bueno, sí, no hi ha massa més a dir a part del que ja s'ha dit, no? Que heu explicat molt bé i que heu parlat molt bé de què és el que està passant. Sempre des de dalt es diu el mateix, no? No hi ha diners, però sempre hi ha pacients, i aquests pacients sempre tenen les seves patologies i els seus problemes que hem de fer front, no? I la corda es va estirant i sembla que en algun moment trencarà. També és decisió nostra, parlant com a sanitaris, el decidir si quan es trenqui és per desfer la sanitat pública o decidim nosaltres que es trenqui, que això s'ha acabat i que hem d'alçar una mica la veu, però costa. Costa mobilitzar la gent, hi ha molta por i jo crec que també hi ha molt cansament. Són molts anys, no és una cosa d'un dia per l'altre i aquests canvis han sigut, a poc a poc, minant de poc a poc la sanitat pública sense que ens adonéssim, fins que les llistes d'espera es fan interminables i llavors es justifica derivar pacients a la privada. S'estira fins que una persona no pot esperar les 3 setmanes, 4 setmanes per veure la seva metgessa de capçalera, llavors acaben en urgències, i les urgències es col·lapsen, la gent no es controlen bé les patologies cròniques perquè no es poden visitar quan toquen, la gent acaba ingressant i això és una roda que cada cop es va fent més gran, no? I una roda que a més suposa cada cop una pitjor gestió dels diners i una pitjor atenció als pacients. Que sembla sobretot, parlàveu de la falta de voluntat política i sobretot falta de planificació, no? Perquè sembla que l'any passat ens van apretar molt amb l'accessibilitat i sí, havíem de tenir visites per les persones al cap de X dies i aquest any sembla que això s'ha oblidat i ara l'accessibilitat ha quedat oblidada, no? I tenim això. I que sense voluntat política i sense planificació no es farà res. I res més a afegir que deia el Marcelo, que s'ha de seguir treballant conjuntament i que s'ha d'animar a les persones a seguir lluitant, que per això estem aquí. I gràcies.